Som on creiem que cal ser. Som al costat de la família que ha perdut algú en aïllament penitenciari i vol saber la veritat. Som al costat de qui ha estat colpejada brutalment en una manifestació per intentar votar. Som al costat de qui és vexada dins d'un centre d'internament d'estrangers. Som al costat de les dones que són humiliades quan denuncien haver patit violència masclista. I som al costat de qui ha estat maltractada a comissaria. Iridia acompanyem emocionalment a les persones que pateixen violència institucional i les assessorem davant l'absència de mecanismes públics. Representem jurídicament de forma gratuïta els casos que considerem representatius per aconseguir millores per tota la població. Exigim a les administracions públiques que protegeixin de forma efectiva els nostres drets. Hem fet d'Iridia una realitat i ara t'animem a seguir construint Iridia entre totes, perquè volem mantenir la nostra independència i perquè si som més, tindrem més força. Volem col·lectivitzar els processos de justícia i reparació que fan front a la violència institucional. Necessitem el teu suport per fer costat a les persones que la pateixen. Defensem de forma conjunta els nostres drets i llibertats. T'hi sumes?